tornem a estar en un procés de recuperació. Sembla que com que la crisi a nosaltres no ens està afectant massa, i en aquests moments tornem a estar al voltant de per sobre dels 40 nens que vindran en aquests moments. Hem tingut una bona resposta de les famílies de Terrassa i també dels voltants, i l'hivern passat es van apuntar una dotzena de famílies i ara també igual. Cal, de totes maneres, més famílies perquè tenim nens que estan en la llista i que de moment no tenen famílies per venir, però estem treballant que fins a l'última hora puguin venir. De Terrassa potser en tenim uns 18 famílies. És la població que ens aporta, diríem, en tots els sentits, des de l'Ajuntament, que fa més col·laboració amb vosaltres, que sou els mitjans que també ens donen més publicitat, i les famílies, que des d'aquests 15 anys que estem aquí, són les que constantment sempre es van incorporant amb més força. Que gaudiu de Terrassa, que gaudiu del nostre país. L'únic ajuntament que ens ajuda és l'Ajuntament de Terrassa. L'únic ajuntament que col·laborem i que col·labora amb nosaltres és el de Terrassa. No hi participem en cap altre municipi per una realitat bàsica, és que el nostre nom és Terrassa, ajuda a nens d'Ucraïna, i això ens identifica amb la població. Crec que és un balanç molt positiu, encara que aquests 15 anys hem tingut a vegades dubtes, no? Però aquests dubtes, veient els resultats dels nens que han estat en famílies aquí a Terrassa o altres localitats, que han estat 8, 9, 10 anys amb les famílies i que ara les veiem situades en un context de normalitat, a la universitat o fent un cicle formatiu, o algunes que han establit processos de famílies, diríem, sanes, sense l'alcohol, sense droga, sense prostitució, sense delinqüència, crec que això fa que el balanç es vegi com molt positiu. Un dels projectes que vam iniciar fa ara 5 anys és aprofitant el treball que les famílies n'havien fet amb els nens durant les acollides, de motivació, de treballar l'esforç, de l'estudi com a eina per trencar la seva dinàmica de marginació. El que vam descobrir és que si aquests nens els preparaven, vam invertir diners en educació allà, i aprovaven aquest examen específic que tenien per entrar a la universitat, i ho van aconseguir tots els nens i nenes, i ara tenim aquest grup de 100 nens i nenes, bàsicament, que estan a diferents universitats del país, i que us he de dir que un nen a Ucrània, allà funcionen, o ets pobre o ets ric, o ets llest o ets tonto, ¿vale? Aquests nens tenen una oportunitat única de construir un model de vida perfecte, perquè amb aquesta carrera li donarà una alternativa social segur. Treballem en dos territoris nosaltres, un a la zona de Kiev, amb un territori nou que es diu Terrassa, val? En el que comencem a portar nens de centres d'allà, i també portem els nens de Nikopol, que són de la zona més sud, més propera a lo que seria un ambient més prorrus, però que l'Ajuntament n'havia fet un manifest en el que ells volien mantenir-se a Ucrània. Jo he estat ara fa 15 o 20 dies, he estat allà. La veritat és que segons on estàs, tens la sensació que no passa res. Ara el que hi ha és que aquesta situació política està incomodant i és perillosa, perquè sí que és veritat que nosaltres treballem en un territori que fins ara es deia prorrus, és a dir, de llengua russa, encara que l'escola és ucraniana. El territori, diríem, d'origen està molt a prop d'on ara s'està movent tota aquesta situació. En realitat, jo crec que la gent jove d'aquest territori vol ser europea, vol ser ucraniana, i jo crec que això dona una identitat que farà que nosaltres continuem amb aquest treball i no arribi al nostre territori. Però sí que és una situació vista de perill de guerra civil des d'allà. De vegades la gent que quan parla sí que ho veuen així. Mira, en aquests moments el que ens és molt important és la possibilitat de que encara si hi ha gent, famílies que tinguin algun dubte i volguessin fer alguna acollida, fins i tot per aquest estiu, seria una oportunitat.